by Sunday she'd already gone. Left me with a heart full in a winter that was way too long. And I ran home to tell her, but she'd moved on like a cloud against the sun. Doncs que un col·lectiu d'art polac arribi a casa nostra. Nosaltres, la gent d'aquest país, sempre la paraula polac ens sembla una paraula d'heroi. De petit ens han dit polacs i per tant en cap moment sona foraster, tot el contrari, sona proper i sona cosa que bueno, de dificultats paral·leles, d'un país que ha patit, d'un país que ha sofert, d'un país que se n'ha sortit, i tant de bo nosaltres puguem ser polacs de veritat també algun dia. La Mònica, que és la que realment la que ha organitzat, la que ha portat avui al consolat de Polònia aquí a Can Ginebra, doncs és ella qui ens explicarà el sentit de l'exposició i el sentit d'aquesta tournée d'art polac per casa nostra, i sembla ser que viatja per Barcelona, per les Espanyes y Bienvenidos, muchísimas gracias por estar hoy aquí. Estoy realmente muy contenta que por fin he podido realizar una exposición de arte polaco en este lugar, porque realmente muchísimas veces hemos hablado sobre muchos temas de Polònia. Volia expressar en nom de l'Ajuntament l'agraïment per la vostra presència en aquest acte, especialment agrair l'esforç de la senyora Marcena Adamczyk per venir a visitar el nostre municipi, i també a la Mònica Benxico Cabanyes i a la Mati Badosa per fer possible aquesta exposició. Com a regidora de Cultura, és un plaer poder acollir en el nostre municipi, i en aquest espai tan especial que ens trobem, una exposició de qualitat com és aquesta, i que ens ofereix l'oportunitat de conèixer obres de diferents artistes contemporanis de Polònia. Penso que és de molt bon aprofitar aquesta oportunitat, i considero un privilegi que s'hagi inclòs Porqueres dins la ruta itinerant que s'està fent en aquesta exposició. Barcelona i les Espanyes. Iniciatives d'aquest tipus sempre seran benvingudes a Porqueres, perquè des del consistori vetllem per oferir a la nostra població actes que ens enriqueixin culturalment. Moltes gràcies, espero que tots podeu gaudir en aquesta zona. Muchísimas gracias sobre todo por esta invitación y a las autoridades y a Chico por acoger esta exposición. Bueno, ya que estamos en familia, entre polacos, se puede hablar con sinceridad. El mundo está sumido en crisis y hay que exportar. Lo mejor para exportar es luego el arte. Por lo tanto, estoy realmente contentísima de poder asistir a la inauguración de esta exposición, donde lo que exportamos precisamente es el arte de artistas polacos jóvenes, lo más valioso, lo que se mueve, lo que une, y además lo que, presentando las tendencias más actuales, las más en boga, también conserva algo de la raíz. Y la raíz polaca no está mal, es simplemente diferente. Por lo tanto, creo que vamos a enganchar. Esta exposición, creo, va a tener mucho éxito, y ojalá sea esto, como dice una película que todos conocemos, la película Casablanca, que este será solo el principio de una larga amistad. Muchísimas gracias. Obra repartida per Europa. Una part dels visitants importants d'aquest bosc també són de fora de les contrades, ja no de la comarca i de Catalunya, del nostre país, sinó d'àmbits molt més extensos, i per tant aquí les portes sempre han estat obertes al fet d'exportar cap a fora, però al mateix temps també d'importar i de mostrar la possibilitat d'altra gent que està fent coses. Precisamente dejarlo todo en familia. Por
Por lo tanto, con Freixenet hemos elaborado una edición especial de un buen cava. Entregarle... And what we had surely followed her along. We walked the green hills. She lay bare and I traced her profile against the April sky. TMI, TMI. Down at the stone house, she gave me something that was dear. Poured a world into me. Aunque con lluvia, espero que la invasión polaca por Keras sea el principio de una larga y fructífera colaboración entre este Consulado General y las autoridades, a quienes les quisiera agradecer de todo corazón la calurosa acogida brindada al joven arte de Polonia, así como su simpatía y cariño. Quisiera repetir, y pronto, para que los lazos que tan bonitos se muestran hoy resulten cada vez más fuertes. She left my grasp, so quickly gone, completely cast away. I never knew what became of you. At least we had that flawless flashing day. When you left my grasp, so quickly gone, completely cast away. I never knew what became of you. That flawless flashing day.